Quan només tenia 22 anys i acabats els seus estudis a Cambridge, Charles Darwin es va embarcar en el viatge que li va canviar la vida. 5 anys d'expedició marítima per tot el món a bord del bergantí anglès Beagle li van donar l'oportunitat d'observar metòdicament la natura i col·leccionar tantes mostres, fòssils i quaderns de notes com li va permetre el capità del vaixell, Robert Fitzroy. Todos estos materiales que fue acumulando y que envió y que trajo en este viaje fue los que durante muchísimos años él siguió estudiando y evaluando y utilizó infinidad de veces en su libro para demostrar la teoría de la evolución según la selección natural. Una teoria que va madurar durant els 20 anys posteriors al viatge, la majoria dels quals en el seu refugi familiar de Downhouse a prop de Londres, on va redactar des dels primers esbossos fins la versió definitiva. L'exposició Darwin, que es pot visitar fins l'1 de setembre, mostra com mai la seva evolució personal, les seves reflexions i la seva intimitat, més enllà del treball científic revolucionari pel qual va ser considerat heretge durant molts anys. Un segle i mig després, la teoria de l'evolució de Darwin segueix sent la base dels estudis biològics moderns.